Només un piano i 42 veus, 21 nois i 21 noies. Pel so de la música, ningú diria que l'estructura és tan simple, i és que el cor jove de l'Orfeó Català congrega el bo i millor del cant coral a Catalunya. Són les joves promeses de la coral. La majoria van iniciar la seva formació musical en els cors infantils del Palau de la Música. La seva activitat concertística es combina amb la pedagògica per tal de preparar-los pel futur ingrés a l'Orfeó Català. El seu repertori va des de la música tradicional i popular catalana i d'altres països fins a obres de la literatura simfònica i coral. Sota la direcció d'Esteve Nabona, la coral va oferir diversos temes de Mendelssohn, Brahms o Fauré i fins i tot van cantar en primícia pel Centre Cultural de Cardedeu un fragment de la Messa di Gloria de Puccini, que estrenaran el proper 11 d'abril al Palau de la Música. La segona part va estar dedicada a la música tradicional catalana. Entre algunes de les cançons hi havia Sota de l'Om, La filla del marxant o Baixant de la Font del Gat.